volem en parapente i, a més, volem en paramotor. Es vol en motoritzat, desparapente, perquè n'existeix un sense motor, que és que mos llançam des de les muntanyes. Però avui tenim aquesta concentració, és la segona vegada, ha vingut pilots de talla mundial, estic molt content, hi ha molt bona energia. Feim la volta a Mallorca litoral, i anem per tot el litoral de Mallorca, i avui hem fet el trajecte de la Serra de Tramuntana fins aquí. Bueno, aquí no hem pogut, hem vingut en cotxe, perquè no podem passar per davant l'aeroport, Entonces venim aquí i ja seguim el trajecte fins a la Ràpita, que és d'allà on van sortir de repic. Enguany hi ha 22 pilots, de Catalunya, de Madrid, anglesos, alemanys, hi ha un alemany que va ser campió del món. Nosaltres solen volar a màxim uns 300 metres per damunt de nivell. O sigui, jo avui he passat per damunt del Puig Major, però he passat per les bolles, està a 1.400 metres. Fa voltes per el Puig Major, està guapo. Hem passat per el torrent de Pareix, per damunt la Fosca, el Puig Roig, el Tomí, llavors he passat per el Teix, he passat per el Puig Punyent, de vora el Galatzó, bueno, tot, tot a l'illa. Está perfecto para ya llegar viento en cola, será una pasada. Pero es pasada, los despegues y aterrizajes. Más que nada es donde está un poco más el riesgo. Después en vuelo ya sería la turbulencia, pero intentamos usar las horas o vespertinas o muy de mañana para que no haya turbulencia. Llevo ya volando unos 7 años, tanto en libre como en motor. Y aquí va el compañero. Muy bien, Tony. Tormenta de arena. Empecé con mi tío, fuimos practicando, nos íbamos ayudando unos a otros, un cursito bien hecho, uno se mete y ya le va gustando, le dedica tiempo y va bien.